昇る朝日を眺めてたんだ。涙を乾かすため長い夜震えた。数えきれない弱音を噛み殺した。この国の中の暗闇を照らしてゆくのは僕だけだから。全て壊したい。まだ見る世界を開け。今僕らは生まれ変わるんだ。希望が痛みを乗り越えていくストーリー。手を伸ばせば消えてしまいそうなわずかな光だけで、ただそれだけで生きてく。Vigila! Està! Doll d'agullons! Explosió blava! Em trec el barret, drac blau. Ho dic de debò. Però ara et demostraré d'una vegada de què són capaces les tenebres. Què passa? Què carai? Zola! Xu! Oh, mare! Aquella bala és la Zola? No! És el ratpenat! Que ho heu vist, això? No. Caram, això vol dir que ara lluita en una dimensió molt diferent de la nostra. Qui és allò? També s'acosten per darrere. Estem envoltats de tenebres. Sí. Què és això? Ajudeu-nos! Ajudeu-nos! I ara què ens passarà? Estem atrapats. Si tens por, tanca els ulls ben fort. Jo no em separaré del teu costat. Això s'acaba. Conquesta! Ugnir creixent! Va, que tenim molta feina. Sí! Jo! Confia en nosaltres, sisplau!
lluita amb igualtat de condicions contra un adversari d'aquest nivell. Aquest nen és com si, engolint-lo, les tenebres l'haguessin transformat del tot. Què creus que li pot haver passat a en Shu mentre era dins de les tenebres? Tenebres, tenebres! Ara el que hem de fer és concentrar-nos a segellar les tenebres i res més. Afanya't! Quina sang freda! Explosió blava! Força bé, però ets un tertònic de les tenebres. No tens prou força. I a més, jo sóc l'encarnació de les tenebres. Mentre sigui aquí, cada vegada podré augmentar més la meva força. Però es pot saber què és allò? L'encarnació de les tenebres. L'encarnació de les tenebres? Això vol dir que mentre sigui aquí, tot aquest món pot ser una font inesgotable d'energia per aquest maleït monstre. Això sembla. I ara què fem, Maru? Maru! Deixem estar els detalls. Però això corre Maru perill! Depenent del resultat d'aquesta última lluita, podríem segellar les tenebres. Ens hem d'afanyar per tenir-ho tot a punt. Però... ja veig que no us heu adonat de res, vosaltres. De què? Que sigui quina sigui la forma que adoptin les tenebres, la situació continua exactament igual. Tens molta raó. No afluixixeu! Anem! Au, som-hi! Què passa? Estàs tan atemorit que no et surt la veueta? Si és el que penses, és que ets més il·lús del que em pensava. Què dius? Tant se val que tu hagis canviat d'aspecte. Nosaltres continuem sent els mateixos. Per tota aquella gent que hem de protegir. Per la gent que no hem pogut protegir. Pels bons amics. Pel món. I pel futur dels homes. Hem vingut aquí perquè la tristesa no continuï estenent-se més. I això no ha canviat gens ni mica. Fa temps que tots dos vam prendre aquesta decisió! Del cor d'un home, de la força dels sentiments d'un home, és capaç de superar qualsevol dificultat per grassa que sigui. Escolta'm, si els antics guerrers de la llum van vèncer no va ser per casualitat. Si van poder vèncer les tenebres, va ser perquè eren conscients que ells tenien el suport i l'apreci de totes les persones. És per això que nosaltres no ens deixarem vèncer mai de la vida! Explosió blava! L'ha derrotat? No, encara no. Ara no em diguis que aquest nen... Aquest nen! Aquest nen! Ja sé que has fallat expressament, Shu.
Vaja, així era això. Així era això el que tu volies. Podràs fer, Shu? Endavant, Shu. Ja t'he avisat! Estic del tot decidit a fer-ho! Sola! Que no em sents! Sola! Et dic que... Com a amic teu que sóc! Et penso per als peus com sigui! Com a amic teu que sóc! Et penso per als peus com sigui! Es pot saber què feu? No tenim temps! Ara hem d'anar cadascú on ens toca! Si no ens afanyem, les tenebres engoliran tot el món. Afanya't, Shu! Preparat? Calla. Acabem d'una vegada. Vull que tots us concentreu molt. Començarem el procés per segellar les tenebres. Ah! Però... què ha passat? Merda! Per què no es posa en marxa d'una vegada el procés? Em sembla que aquesta vegada també guanyarem nosaltres. Ximples, de debò que us pensàveu que segellar les tenebres seria tan senzill com obrir i tancar una porta? Aquesta vegada heu arribat massa tard. El món sencer està a punt de caure a les nostres mans. I quan el tinguem, destruirem la terra segellada i així ningú podrà tornar a segellar les tenebres. Quina llàstima. Aquest combat l'hem perdut, però al final les tenebres dominarem tot el món. Quan arribi el moment oportú, ressorgiré i eliminaré tothom. Vosaltres els primers. No us rendiu encara! Shu! Si tots junts, si tots plegats ajuntem tota la força que tenim, encara hi serem a temps! De pressa! Entesos. Maru! És inútil. Ens en sortirem! I hem de posar tota la voluntat! Si posem tot el que tenim i no s'amaga ningú, podem fer possible l'impossible i segellar les tenebres! Fènix!
Les ombres s'esvaeixen? Mestressa! Però, Hippo! No dubteu! Què? Només que algú dubti una mica fracassarem tots! No entenc què vols mentir amb això! Hem d'aprofitar tota la força conjunta que ens donen les ombres de cadascú, si no, no podrem segellar les tenebres! Però aleshores... Mestressa! Què, Hippo? A mi em sembla que ara en Shu té tota la raó. Si fem això, voldrà dir que tu i jo no ens tornarem a veure mai més, Hippo! És veritat, Zeni? Lucky, ara t'has de concentrar. Sí! Es veu que és l'última cosa que farem. Quina sàmena! Maru, moltes gràcies per tot. Maru! Au, va, ara tampoc cal que us poseu tots tan sentimentals. Espero que al final em facis quedar bé, company. Tu això ho sabies, Shu? No podem triar! No ens queda cap més remei que fer això! Ajuntem totes les forces! Ara! Nosaltres no tenim intenció de rendir-nos mai! Zola! Mira això, mare. Ei, mireu allà! Les tenebres se'n van! Sí, les tenebres marxen! Ja s'ha acabat. Ja te'n vas? No m'agraden els comiats, val més que em deixis. Se't trobarà molt a faltar, Giro. Escolta, Què? hem donat la força de les ombres, a canvi de segellar les tenebres. Sí. Ja n'estaves ben convençut, tu? Potser encara et quedaven coses per dir. Però jo sé que encara que no ho hagi dit tot, el drac blau ja ho sap. Em plantejo què és el que hem fet tot aquest temps. És veritat que potser hem salvat el món, però els problemes que hi ha per tot arreu encara no s'han acabat ni de bon tros. No t'amoïnis. La Zola va dir que el món havia evolucionat en una direcció equivocada. Doncs sí. Hem fet el que havíem de fer.
I la prova és que ara estem tots aquí parlant. No et sembla prou evident? Quina evolució. Què passa ara? No m'hauria imaginat mai que tindríem una conversa com aquesta, nosaltres dos. Vols callar? Moltes gràcies per tot, Shu. Gràcies a tu també. Adéu. De debò que te'n vas? Però per què no et quedes més temps amb nosaltres? Ho sento. Ara, que ja no tinc l'ombra, jo vull rumiar un temps tot sol. Aviam què faré d'ara endavant. Esclar. Cuida't molt. I tu també. Shu. Tu per què vols la força? Shu? I don't wanna let you go.